Senyor alcalde, senyores i senyors regidors, fa 5 anys vam comprometre'ns tots a buscar una gran col·laboració i a ser capaços de dotar-nos d'una carta municipal, i això va portar que fos aprovada en el Congrés de Diputats el 22 de desembre del 2005. Crec que va ser un exercici que vam fer entre tots de pacte, de col·laboració, de buscar de quina manera nosaltres podíem impulsar eines que permetessin que l'Ajuntament de Barcelona pogués tenir una carta municipal seva i avançar en molts aspectes. Va ser un pacte de col·laboració, en aquell moment, entre cometes, es deia amb un govern amic, i jo recordo perfectament les paraules d'aquell moment. Trias, no vulguis especificar massa perquè després ja ho tirarem endavant perquè, escolta'm, tenim acord i les coses les farem. Quina és la situació que tenim després de 5 anys? Doncs que això no ha avançat. I, per tant, el primer punt d'aquesta proposició és que no hem avançat. Després de l'aprovació d'aquest tram de la Carta Municipal, els avenços en les diferents matèries no han estat gairebé nuls. El segon és exigir, com deia la Carta Municipal, que Barcelona participi. Hi ha un error aquí que m'ha fet veure el Partit Popular, que posa de manera determinant. No pot ser així, és Catalunya que ha de ser de manera determinant. Barcelona participi en la gestió de les infraestructures de l'Estat a la ciutat i, en especial, el futur ens de gestió de l'aeroport de Barcelona. I la tercera, exigir la concreció en la cessió d'impostos, i aquí també accepto una correcció, de l'Estat i de la Generalitat, a fi de complir amb el finançament que preveu la Carta Municipal. I quart, exigir l'aprovació de la normativa estatal que permeti el desplegament efectiu de la justícia a proximitat com a pas necessari per la millora de les polítiques de seguretat. Aquest punt, si vol que els digui la veritat, a mi és el que em deixa més sobtat, perquè aquest punt el vam negociar personalment amb l'alcalde i amb el ministre d'aquell moment, i ens van dir, escolta'm, segur, Trias, que això ho aprovarem, tingues paciència, ho tirarem endavant. Escolti'm, 5 anys i encara no s'ha aprovat. Per tant, nosaltres continuem amb aquesta línia que ja hem fet altres vegades, de fer una proposició en la que d'una vegada exigim que se'ns faci cas en aquests temes.